Així es veurà el nou pavelló del Congost de dia. Així es veurà el nou pavelló del Congost de nit. I així serà el nou pavelló del Congost per dintre. Ràdio Manresa i Canal Taronja han tingut accés a aquestes primeres imatges que es poden veure del pavelló. Les que han servit al bufet d'arquitectes Barceló Balançó per guanyar el concurs públic de l'Ajuntament de Manresa per poder dissenyar la remodelació del pavelló del Congost. En realitat, es mantindrà la forma del pavelló, però es faran parets noves amb 8 metres més per banda i 8 metres més de fons. Així ho explica a Canal Taronja i Ràdio Manresa Toni Barceló, l'arquitecte de la proposta guanyadora. De fet, el projecte engloba una ampliació i una rehabilitació del pavelló existent. O sigui, el pavelló existent roman rehabilitat i el que es fa és ampliar-lo a tot el seu voltant. O sigui, és com si diguéssim una ceba que nosaltres hem conservat el cor i li posem més capa. El pavelló serà polifuncional. No només servirà per al bàsquet, també servirà per a fer espectacles, per exemple, i alhora s'amplia la zona d'entrenament. És un pavelló que serà polifuncional. Ens caben 3 pistes de bàsquet amb el sentit transversal. L'ampliació de la capacitat és considerable. Seran 5.600 persones assegudes, una xifra que, en realitat, augmenta bastant sobre l'actual, malgrat es mantindrà l'efecte caldera, tal i com preveu l'arquitecte. Ha millorat molt tot l'aforament de la grada fixa. Sentades hi haurà 5.600 persones. L'efecte caldera, és veritat que és... es produeix perquè la proximitat del públic a la pista. Ara, la pista, per normativa ACB i normativa europea, té que tenir més mida entre la pista i el públic. Nosaltres posem la mínima, ¿vale? Però, en canvi, com que tenim una nova grada fixa de 360 graus, la pressió és el doble. L'exterior del Congost també preveu que tingui força canvis. La imatge de l'edifici és nova. Completament nova. Que tot aquest espai intermig entre els dos pavellons sigui un espai lúdic, no sigui un espai per vehicles, diguéssim. I l'espai de vehicles destinar-lo a la part de darrere del pavelló. A l'exterior, tant a la cantonada dreta com a la cantonada esquerra, hi haurà una botiga i un restaurant, als que es podrà accedir sense haver de passar per l'interior del pavelló. Només entrar al recinte es podrà accedir al museu. Els vestidors passaran a la zona contrària on estan actualment i es preveu que hi hagi zona d'aigües i gimnàs. L'aparcament es reaccionarà i quedarà espai per poder fer, en un futur, un pavelló annexe. A més, la façana del pavelló del Congost tindrà material tèxtil que permetrà poder jugar amb llums i formes. Ara caldrà acabar de tancar finançament i seguir tots els processos tècnics i formals perquè l'inici del pavelló sigui una realitat, tot i que el cert és que encara no té data d'inici d'obres. Unes obres que, per cert, està previst que puguin ser compatibles amb l'ús del pavelló, tot i que al final serà la realitat la que dictarà. Temporada històrica del Centre d'Esports Manresa que ha disputat el play-off d'ascens a la primera divisió de la federació. No va valer el gol d'avantatge de l'anada que portava l'equip manresà. El Naval Carnero va empatar l'eliminatòria al minut 70 de partit i ja en temps de descompte, quan s'anava la pròrroga, el Naval Carnero va aconseguir el segon gol que sentenciava l'eliminatòria. De partida, decepció entre els jugadors del Centre d'Esports Manresa. Bé, estem a la banqueta com preparant una mica la pròrroga, què farem, quin plan tenim... T'arriba aquest gol al descompte que, bueno, és massa cruel. Sí. De fet, aquesta és la decepció normal d'un equip que no s'ha conformat mai amb res i sempre ha volgut més. Una posició que ha servit als homes de Ferran Costa per haver fet una temporada extraordinària, amb unes fites que probablement ningú hagués arribat a pensar a principi de temporada. Però bueno, la vida segueix, el futbol segueix, hem guanyat més que hem perdut i normalment el futbol i l'esport es perd més que es guanya. Ara ho he dit dins el vestidor. I bueno... passar això, aprendre de l'experiència i seguir creixent en el futbol, l'esport i la vida. Ferran Costa, l'entrenador, ho deia així de clar en posterior roda de premsa. Sí, és l'hòstia. Sí, la temporada és l'hòstia, estar avui aquí és l'hòstia, viure aquests reptes com a grup és l'hòstia, veure la quantitat de gent que hi havia a Manresa és l'hòstia, veure el comportament de l'afició del Naval Carnero des de l'esportivitat, des d'un ambient sa...
un autocar ple d'aficionats va viatjar cap a la localitat de Navalcarnero des de Manresa en un viatge d'anada i tornada. Es van sumar desenes de persones que van viatjar pel seu compte. Una graderia a Navalcarnero que tenia més d'un centenar d'aficionats manresans. Primer, es van deixar sentir pels carrers, compartint amb aficionats locals de Navalcarnero que també vivien el partit amb molta il·lusió. De fet, a Navalcarnero no acabava de sorprendre les dificultats que posava el centre d'esports Manresa per poder superar l'eliminatòria. Estuve viendo el partido allí en Manresa y sabíamos que nos iba a costar. Claro. ¿Viajaste a Manresa? Sí. ¿Y qué te pareció el partido? Fenomenal, fenomenal. El ambiente, la gente, el público... I tot plegat, el que toca és valorar una temporada per a la història. Per primera vegada, a la segona ref, la més alta que ha estat mai al centre d'esports Manresa en la seva història moderna, o des de que van abandonar el ja inexistent camp del Pujolet, amb una graderia del Congost que ha viscut plens com mai abans s'havien vist, havent recuperat el sentiment de pertinença a un club més que centenari, amb uns jugadors identificats amb els colors i molts amb una projecció espectacular. I tot això havent superat una crisi molt recent que va portar el club a un mil·límetre de la desaparició. I des de la junta directiva, tot el que està passant ho veuen com un pas més per seguir endavant, tal com explicava el directiu del club, Francesc Sòria, els aficionats que es van desplaçar en autobús a Navalcarnero. Competir i el que hem viscut tota la temporada, en part, és gràcies a tots vosaltres i aquesta sensació de creixement de club i d'afició. Per tant, nois, enhorabona i el cap ben alt. I ara toca celebrar la temporada, abans de seguir amb l'època del mercat i de tornar a plantejar un equip amateur que tingui les seves opcions de seguir a la segona ref, una categoria en la que la gran majoria de jugadors són professionals. El Covisa Manresa va guanyar per 4-3 el Melistar Melilla en el primer partit de la segona eliminatòria de la fase d'ascens a segona categoria estatal de la Lliga Nacional de Futbol Sala. Els manresans s'enfrontaven a un Melilla que surt com a favorit en l'eliminatòria, però que no va poder amb la força i la màgia del Pujolet. Dissabte vinent, el partit de tornada a la ciutat autònoma de Melilla. Així van viure els 4 manresans al partit que va emetre en directe Canal Taronja. Manresa pot tenir la darrera, queden 20 i pocs segons. Atenció Manresa, Assis, el capità, per banda dreta, Assis, Assis, gol, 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 gol! Gol del Covisa Manresa, gol del capità, gol d'Assis, el quart! Que em sembla que li està demanant a Wallace si s'ha fet molt mal o no s'ha fet molt mal, no? Sí, són jugadors tècnicament molt bons, jugadors que juguen molt bé a futbol sala, però jo crec que tampoc s'esperava en l'ambient del Pujolet i la nostra intensitat a nivell defensiu. Santa, que heu guanyat el Melilla 4-3. El Pujolet, infranquejable, no? Sí, no, el Pujolet ha de ser un factor clau en aquesta eliminatòria i sí, ens podia tocar un altre grup o un altre rival inclús més dèbil. Ens ha tocat el Melilla i sense complexes apareix. Són segons del seu grup i al final igual que nosaltres, vull dir que competim de tu a tu en una eliminatòria molt igualada. Entenc que n'heu parlat, d'això dels complexes, de no tenir complexes davant el Melilla. Sí, hem parlat de ser nosaltres mateixos. Ho vam demostrar a la tornada fa tot just una setmana i hem parlat de ser nosaltres mateixos i anar per ells. Santa, felicitats a eliminatòria oberta, però, no? Eliminatòria oberta, sabem que serà molt difícil allà, perquè és una pista molt complicada i molt petita i que apreten molt,
però són dos partits, ho vam demostrar la setmana passada remuntant un 5-1, així que res, anem amb avantatge d'un gol i a per totes. Felicitats per aquesta victòria, gràcies. Moltes gràcies, seguim, gràcies. Borja, marxeu amb un gol d'avantatge, déu-n'hi-do, no? Sí, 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 crec que és per estar contents. Al final, com et deia al principi, hem d'intentar sortir amb un bon resultat d'aquí, crec que ho hem aconseguit. Podem tenir la sensació de que llàstima perquè podíem haver aconseguit alguna cosa més de renda, però bueno, és per estar satisfets, perquè crec que s'ha vist un bon partit del Manresa una altra vegada, i res, a fer bo el resultat a fora, que serà molt, molt complicat. Amb ganes d'aconseguir la sorpresa a Melilla? Sí, sí, clar que sí. Al final, ho vaig dir l'altre dia, jo sóc ambiciós, la plantilla és ambiciosa, no ens considerem pitjors que ningú, per tant, si ens volen guanyar, que ens guanyin a la pista. Qualsevol rival plantegem això i que, bueno, ja avui s'ha vist. Al principi sois superiores, però s'ha costat molt ante este Manresa, ¿verdad? No, es decir, somos superiores. Todo equipo de play-off se ve que tiene un equipazo. Ellos tienen mucho criterio a la hora de jugar de cuatro. Asis, el pivo, muy bueno, aguantando el balón de espalda. Tienen mucho criterio y todo equipo de play-off es bueno. Nadie es mejor que nadie y hay que ir a por todo, a todo. A pesar de la derrota, buen resultado para vosotros, ¿verdad? Se podría haber estado mejor, pero sí, vamos a Melilla con buenas sensaciones. Primera parte un poco que estábamos dormidos, vuestra grada apretaba mucho. Y pues bueno, vamos a Melilla con buenas sensaciones, no vamos con malas y a luchar. Bueno, suposo que estem tots respirant, no? Avui era una festa, però a més, la festa que ens han donat els jugadors ha sigut, bueno, festival i tot, no? Sí, jo crec que a més merescut, perquè crec que després de la temporada que hem tingut, no?, amb complicacions, un moment molt difícil, durs, de molt treball, de molt creure-hi, com comentava ara el Guillem, no? I jo crec que ells també es mereixien aquest final de festa, perquè ho han treballat molt, moltíssim, s'han arremangat molt, i crec que aquest partit final era un premi just a la seva constància i treball en creure-hi al llarg de tota la temporada. I el Jordi, quina temporada més dura, no?, com a president. Bueno, però el Jordi, de veritat, és que és el de menys, és a dir, al final les persones hi som, passem i els clubs es queden, no? I per tant, el que preval és la continuïtat, fer les coses el millor possible, que és el que sempre hem intentat des del primer moment, i al final que les coses surtin, eh? Però fàcil no, no? Perquè aquell principi de temporada... No, evidentment, gens fàcil, un començament de temporada molt, molt complicat, en moments jo diria molt, molt complicat, per mi, evidentment, doncs, de nou, perquè és el meu primer any a la presidència i, per tant, també saber-ho personalment gestionar tot l'equip, gestionar el que és el cor, no?, del club, que és l'equip i el seu entorn, i ajuntar-nos i treballar portes endintre. Crec que era la clau en aquell moment. Perquè, òbviament, se'n rebien moltes de crítiques de fora en aquell moment, en el moment de canvi. A dintre hi va haver-hi molta tensió o va haver-hi aquesta sensació de ens hem d'agrupar i ens hem de sortir d'aquesta com sigui? Mira, jo tinc la sort de ser el dia a dia en el club i, per tant, veure la dinàmica diària, no?, de l'equip. I és un equip que ha treballat sempre molt bé, de dilluns a divendres, no ha deixat mai de fer-ho, de creure-hi, d'incorporar aquests jugadors que han anat venint, doncs incorporar-los el més ràpid possible, seguir treballant. El Pedro, el seu staff, l'equip, el Xevi des de la secretaria, no?, de direcció esportiva, i els jugadors, de veritat us ho dic, que la dinàmica de treball ha sigut espectacular. No surt portes en fora perquè el dia a dia és el dia a dia d'un club, però aquesta plantilla, de veritat, que per això me n'alegro avui, aquest final, no?, de que era just per ells avui poder gaudir d'un partit com el que han gaudit. Era absolutament just per ells. S'han hagut de fer molts canvis. Bé, Pedro, ha vingut molta gent, ha marxat molta gent. L'Excel tremola després de tants canvis? Sí. Bueno, jo crec que... Recordo, no?, aquella roda de premsa que vam fer amb el Xevi, no?, explicant una mica la realitat d'aquell moment, que era una realitat complicada i dura, però que la vam voler explicar i que ens tocava això, doncs, redireccionar la nau i començar a incorporar nova gent i fer canvis, no? Jo crec que tots els canvis, tots, diria que qualsevol d'ells amb la mesura del que ells ens han aportat. I crec que això també és fruit d'aquest resultat, no? És a dir, al final cadascú
ha vingut a portar el seu gra de sorra, però evidentment quan fas tants canvis en una temporada, evidentment no és el desitjable en cap cas, i per tant venia d'això, de situacions d'haver de redireccionar la nau i de buscar canvis. Però pressupost suposo que t'ho ha vist afectat, no? Entenc. Sí, evidentment. El pressupost que teníem, doncs, hem hagut d'estirar-lo. Ho hem fet també a la manera nostra, la manresana, que és intentar que ens impacti el mínim possible i intentar això, reforçar l'equip perquè era del tot necessari. Una temporada més a la Lliga ACB. Clar, el fet d'estar a l'ACB, això ho parlàvem la setmana passada, no? D'estar a l'ACB o estar a l'ALEP, realment, malgrat els pressupostos, segurament és molt difícil, és molt més difícil la gestió a l'ALEP. Molt més difícil. La viabilitat d'aquest projecte passa per ser equip ACB. És esport, pot passar a tot. Ens ha passat al llarg de la història, que hem baixat, hem tornat a pujar, però evidentment és un projecte que se sosté i pensat i fet per estar a la Lliga CB sempre, però evidentment repeteixo, és esport, i com altres vegades ens ha passat, pues bé, en temporades complexes pots estar, com ens ha passat en molts mesos d'aquest any, pots estar en posicions de descens, per dur que sembli i digui, és així, no? S'han après moltes coses aquesta temporada? Home, jo moltes. Jo personalment moltes. Altres porten tants anys d'experiència que segur que se n'aprenen de coses, perquè en temporades doncs complexes i difícils aprens coses. Jo crec que el que crec que he après més és a ser resilient, a ser pacient, a creure en la gent que tenim, amb el talent que en tenim molt, amb el Pedro, amb el Xavi, amb el Xavi, amb el Pedro, la gent de la casa, el nostre equip tècnic també, del club, tothom, i ajudar-los i apoyar-los i posar les bases perquè es pugui revertir la situació. Clar, m'imagino que de cara a la temporada que ve, doncs ara no és del tot moment de parlar-ne, però sí que hi ha dues coses que són importants. Es construirà sobre Pedro Martínez? La nostra voluntat és claríssima. Evidentment ho volem, i ara doncs, és com quan jo vaig entrar just al moment d'entrar com a president, vam poder renovar el Pedro per 2 anys, vam poder renovar el Xavi per 3, aquesta és l'estructura amb la qual creiem, i creiem a més que és un luxe per nosaltres com a club. Aquesta és la voluntat, que espero que la puguem doncs ajuntar-la i puguem tornar, com cada any, pues, a definir una nova plantilla i encara una nova temporada. Però ara jo crec, ja que ho comentaves tu, que en pararem els propers dies, seguríssim, i ara jo crec que és moment sobretot de disfrutar d'aquest partit d'avui. Jo, si em permets, agrair molt, molt, molt a la gent, és la clau, la gent que ha estat al pavelló com mai, amb uns 90% d'assistències, fantàstic, amb un rècord gairebé històric d'abonats, apoyant a l'equip, amb els mals moments, senti, creient, donar-nos confiança, i crec que és gran part de l'èxit d'aquesta temporada. Per tant, el meu agraïment per ells, el meu agraïment també pel Pedro, pel Xavi, per tot l'estaf, perquè han fet un treball, jo diria que aquest any, doncs, molt difícil, després de l'arrencada, com bé tu deies, i dels abonats, de la gent, com deia, i de tots els que fem possible una mica, doncs, que any rere any això sigui una realitat. I finalment també, els mitjans de comunicació, i que ens aneu seguint amunt i avall, i si em permets tu, en especial, Carles, i Ràdio Manresa, per ser-hi, perquè viatgem molt, estem a Europa, hem anat a 1000 països, hem anat a 1000 pavellons, i sempre ens trobem, sempre ens hem recolzat, i per nosaltres és un goig que un any menys també ho pugueu fer vosaltres i ho puguem fer conjuntament. Són 50 anys d'història i 50 anys que també hi ha la ràdio en aquesta història, i això és un llegat que hem de provar de mantenir, que lluitem molt per mantenir-lo i que segur que el mantindrem. Només una cosa així de l'any que ve, Europa queda molt lluny? Europa, ara mateix no depèn de nosaltres a nivell esportiu, perquè tenim la classificació que hem fet, però sí que ho estem treballant com a club per poder, si hi ha possibilitats, doncs, exprimir-les al màxim per poder-hi ser. Crec que ens ho hem guanyat també aquestes darreres temporades. Aquesta, precisament, també crec que hem fet una molt bona temporada europea, però depèn de diversos factors. No, ara mateix no depèn de nosaltres, depèn els clubs d'ACB, cada club. No? Si hi hagués l'opció, sí, hi aniria? Si hi hagués l'opció, nosaltres hi anirem. Vale? Però l'opció ha de ser-hi, l'estem treballant, estem molt bons contactes com tenim doncs, amb la Champions,
També, evidentment, doncs, l'Eurocup és una competició europea. Hem de veure també els equips d'ACB com s'acaben, no?, distribuint d'alguna manera. I amb això estem, però, evidentment, la voluntat és ser-hi. Jordi, gràcies també per atendre sempre els micròfons de Ràdio Manresa. Segur que hi ha errors, segur que hi ha encerts, però el que sí puc garantir és que ha estat una temporada dura per tu, que has patit molt. I, no sé, doncs, que marxis també, doncs, avui amb un somriure, me n'alegro moltíssim, perquè sé que el patiment no ha sigut petit. T'agraeixo, però repeteixo que al final no és important el meu patiment o no, sinó al final és que les coses, doncs, les puguem gaudir com avui, com bé tu has dit, puguem explicar-nos-ho per els anys, 50 anys més o els que calguin, i fer-ho conjuntament. I que sigui així. Moltes gràcies, a vosaltres, Jordi, per seguir-ho ser al costat del Baxi Manresa. Em tornava boig per intentar venir-te a gravar la cara quan has sentit l'himne del Baxi Manresa. Com ha anat això? Bé, molt bé, molt content. Home, és guai veure la gent que el canta, que el segueixen, que els il·lusiona. Hòstia, és brutal, això. Sí. S'ha convertit en un hit, eh? L'altre dia el cantaven els jugadors i tot, eh? Hòstia, això no ho sabia. Lo bo és que vaig rebent vídeos per part de coneguts, amics, i em fa molta il·lusió cada cop que rebo alguna imatge de la gent cantant-lo a capella. Bueno, em flipa. És molt guai, és molt guai. Sí. Quan feies aquest himne, què t'imaginaves? T'imaginaves això? La veritat és que no ho tenia massa clar. És delicat, això de fer un himne, no? D'entrar a casa d'algú i dir, mira, ara això t'ha d'agradar, no? D'alguna manera. I és una plaça complicada, i més sent jo de Manresa i ben viscut de la vora. Llavors, hòstia... Vas fer tot un procés, no?, de demanar a la gent, al públic, que diguessin coses. Vam fer un procés molt important perquè per mi era totalment necessari que la gent el fes, la gent, no, més que jo. Jo vaig recollir informació, converses, vam fer unes preguntes, un dia ens vam reunir aquí baix amb gent representativa de diferents estats del club, diguem, i tothom anava dient la seva, els seus colors, les seves imatges, inclús parlant de paisatges, bueno, era com una mica així, i amb tot això jo vaig recollir i vaig disparar, no?, una miqueta, i bueno, hòstia, genial, genial. És fantàstic com ha quedat aquest himne, que ara ja, doncs, ja és una tradició que se'l sap absolutament tothom. M'imagino que això és un premi per un músic. És un premi absolut, sí. És un premi absolut, sí. I no és perquè tu hagis fet coses petites i poques coses. Tens un currículum important. Bueno, he fet coses, sí, però aquestes... Quan em demanen què és l'èxit, és això. És veure que una peça que has fet ha quallat i ha florit. Això és com una llavor que plantes que, bueno, pot sortir bé, però potser la planta s'orguerça, no? I al final... Això és l'èxit per mi, sí. Venir aquí i veure que tothom canta... Tothom el porta al cor, el porto al cor. Exacte. Sí. Moltes gràcies, Miquel. Gràcies a tu. Felicitats per aquest èxit. Merci. Molt bé, gràcies al Miquel Coll.